Això és l'amor de les dones a la Patum. I prou. És clar, hi ha gent que senten la Patum però no s'atrevirien potser a fer les masses. Perquè no deixa de... Jo hi vaig anar-hi més aviat a patir, a part de la meva il·lusió, hi vaig patir, eh? Perquè vaig pensar, a veure si no pots acabar el salt, eh? Fa massa sol aquella hora. És una calor terrible, si és un any d'un sol esplèndid, allò no s'aguanta. I ara, és clar, ara ho tenen molt bé, perquè amb la música caminen, es paren, salten. Va ser molt impressionant. No sé, ara han passat molts anys, però el record i la palpitació la recordo perfectament. En fi, i es va portar a terme sense que ningú sapigués que érem dones. Inclús vam tenir cura de posar-nos guants, que no les mans no se'ns veiessin de dones, etc. Però vam saltar també com vam poder, amb tota la il·lusió, i bueno, aquí es va acabar i contentes i satisfetes. Jo vaig sapiguer-ho molt temps després, perquè tampoc es va dir gaire, vull dir, llavors va ser una cosa molt limitada amb un d'això, però sí, i a més les he aplaudit sempre de que ho fessin. No sé com s'ho van fer perquè elles tenien unes influències que jo no tenia. La veritat és que llavors les capes socials estaven molt determinades. Llavors hi havia doncs, el que érem la gent de la fàbrica, llavors eren les que tenien una miqueta més, no sé, d'entrada dintre d'una societat diferent, que ja participaven, que ja eren noies amb una mica més de possibilitats econòmiques, potser, o bé amb unes altres aficions, i pel que fos ho van fer. Jo no vaig aconseguir-ho, eh? Tampoc ho vaig demanar-ho, eh? Les coses allà on siguin. Perquè quan ho vaig fer, ho vaig fer-ho d'amagat. L'Ajuntament no opinava amb això, de saltar les dones o no saltar les dones, perquè sabem, de bona font, que moltes dones es presentaven a l'Ajuntament en època del senyor Noguera, en època a la primeria del senyor Farguell, que volien fer salts d'això, d'allò i l'altre, i ells s'excusaven democràticament, dient que parleu-nos de la Patum. I a dins de la Patum, en aquell temps, hi havia unes persones doncs, que no sabem trobar-hi, almenys jo no sé trobar-hi el fonament, perquè les dones no podien fer la Patum. No sé, no hi ha cap motiu per dir que poguessin dir que no podien fer la Patum. Jo em penso que sobretot devia ser per gelosia, perquè no devien voler que els dominessin, o millor dit, que se'ls fiquessin en els seus dominis de la Patum, que eren... Era un cercle molt tancat de persones d'una edat ja, bueno, no avançada, però sí que eren persones grans, no tenien gaire relació amb el poble, només eren importants en aquell temps de la Patum, i se sentien tan importants doncs, que poder això feia que no volien deixar-hi ficar les dones. Encara arrosseguem una mica d'aquell llegat d'aquelles èpoques que hi va haver. Podríem dir que Berga va estar de sort de tenir un alcalde com en Noguera dintre del context franquista, perquè doncs, altres ciutats com Manresa van tenir alcaldes molt més rígids. En Noguera, doncs, evidentment, si no hagués sigut del règim, doncs, no hauria arribat a ser alcalde, però tenia molta cintura dintre del que era el règim. I aquí hi havia dos o tres factors que hi van ajudar. Una, que era un conjunt de dones amb unes, on no es pot obviar en una ciutat petita com la nostra, que a més hi havia unes relacions personals i familiars on tothom és conegut i on això possiblement és més fàcil. Segona, que això va ser un interès d'aquelles noies que dintre d'aquell context tenien un element, diguéssim, de modernitat, però que estava molt lluny de qualsevol reivindicació feminista. Avui dia podríem llegir-ho així, però en aquell moment no s'hi llegia. Si s'hagués llegit com a feminista, ja segurament s'hauria negat. Aviam, n'hi havia unes dones que eren de Berga de tota la vida i que més volia tenir-les a favor que en contra. Penseu que si no hagués obert l'aixeta,
hagués tingut un conflicte amb la majoria i la gent, diguem-ne, érem de famílies d'allò de tota la vida, de famílies, diguem-ne, de Berga, d'aquestes que eren d'allà, del barri vell, que va des de la plaça de les Fonts a Santa Madalena, i des de la Ronda Moret a la Canya fins a sota el castell, o sigui, érem de famílies d'allà totes. Però el canvi el van provocar les noies. L'alcalde no s'hi va oposar, el qual vol dir que també era molt intel·ligent. El Deseures, el senyor Deseures, ens va voler fer fotografies. Jo en tinc durant el salt perquè sabia que hi havia una persona que les té també, la Isabel Cardona, que els hi vaig donar. En té vàries del salt, perquè llavors filmadores, potser hi havia el Simonet només que filmava. No hi havia gaire ningú l'any 60. I ens va posar allà davant de l'Ajuntament per la part del carrer Major, totes vuit, dretes, amb les masses, amb el... Sí, la massa i la carota agafada aquí al braç, i ens en va fer dues. Jo en tinc dues d'ell. Jo vaig anar a fer una pel·lícula allà, però de la Patum habitual. Només que aquesta no era massa habitual. Generalment, quan feia una pel·lícula de Patum, em posava en un puesto a l'airat, des d'un balcó, des de l'Ajuntament i aquestes coses. Però aquella no, vaig baixar inclús al baix de la plaça a fer algun plano. O sigui, aquesta Patum, que tocava en el tabal, llavors, quan feien aquest salt de masses, ho vaig fer des de baix. I vaig agafar molts primers planos i de molta gent que ja no existeixen. I ara farà molta gràcia tornar-ho a veure. Però després que ja havia quasi bé al final de l'acte d'aquest de la Patum, havia empatat els fuets i estaven estirats a terra. Jo vaig anar amb la càmera i fer primers planos del cap d'alguns d'ells. Alguns feien anar les mans, l'altre feien una altra cosa, i un em va sorprendre bastant, per la senzilla raó, que el filmava i es va tapar la cara. Dic, per quin motiu? Llavors no em vaig pensar res jo, perquè al cap de 50 anys pugui ser això, que era una cosa clandestí, que ballaven les masses d'aquella manera, i femenina. Esclar, abans tots eren mascles els que feien allò. I després, esclar, era una cosa inaudit, sobretot per ella. I per mi encara més, que això ho descobreixi al cap de 50 anys, i que ho havia filmat sense saber-ho. Molta gent ho van ignorar, que eren dones. Sí, després ja es va comentar algú, ho va dir-ho, es va xivetar, però no, va ser en secret, ben bé, vull dir que... I jo vaig ser tan feliç que no us ho podeu imaginar, perquè sóc patumaire d'arrels dels meus pares i... de tota la vida. Es porta el cor. I tinc una neboda aquí a Berga, diguéssim, que quan surt el tabal em truca. Tieta, escolta, i em posa el telèfon i sento el tabal. Jo cada any sento el tabal des d'aquí. Això sí que cada any em fa molta il·lusió, perquè passi on passi, jo el tinc el record aquest també. Que dic, mira, aquí és la Maria Àngels que em truca perquè ha sortit el tabal. I llavors l'escolto sempre. I encara que ara, pels anys que han passat, i tot ja no vas a la plaça a saltar i vas pels carrers i tot això, però com que la vida té etapes, la Patum la vius d'una manera diferent. Com vius les etapes de la vida? Un infant la viu d'una manera, un més grandet, un més gran, un molt gran. Vivim les etapes de la vida. Doncs la Patum està tan enganxada amb nosaltres que la vivim igualment, igual, encara que hagi passat aquests 50 anys. Que són les primeres que van forçar una transformació social amb la Patum, van acabar amb la marginació del 50% de la població bergadana pel sol fet de ser dones, i que han fet
el Perimeu, l'acte més revolucionari i més combatiu de Patum que es podia fer, acabar amb la segregació a la Patum pel sol fet de ser dones. La sensació molt emocionant, perquè va ser una cosa molt viscuda, amb molta il·lusió de fer-ho, i a més de ser les primeres, doncs em va agradar molt, molt. I si fos ara i em tornés a passar, tornaria a dir que sí. És una cosa molt, molt entranyable. N'estic molt contenta. És un sí que me'n recordo i quan hi penso n'estic molt contenta i, en fi, no canviaria pas. Inclús doncs, per transmetre-ho als fills, als netes, en fi, és una cosa que m'omple i que em fa il·lusió que hagi sigut així. I la meva família tota, doncs, com que eren tan berguedanes, ho vam viure tot intensament. Precisament ara, una cosa, en fi, molt íntima, però mirant fotos de l'època i tal, vaig descobrir que el meu pare, com d'amagat, es va posar amb una foto surt, dret en un extrem del balcó de l'Ajuntament, i amb una cara que regalimava felicitat patumaire. I me n'he donat compte aquests dies, dic, oh, quina preciositat. Això és una cosa més que donar compte del que vam disfrutar tots plegats. Inolvidable. Ara, jo no crec que el salt de les 8 dones es torni a repetir. Per què? La massa la volen i no la cedeixen a ningú. Si no és d'un ordre major, no la cedeixen, la poden cedir a la seva filla o a un parent, però donar les 8 masses i tornar a sortir dones, jo, perquè ja em toca retirar-me, anar-me'n d'aquest món. Però jo no crec que vosaltres, que sou més joves, ho torneu a veure. Bueno, crec que seria qüestió de provar-ho, però un salt de masses tot de dones actualment podria ser extraordinàriament fàcil si els que salten s'hi avinguessin. De fet, hi ha dones que salten les masses de lluïment habitualment i crec que seria qüestió de demanar-ho. En tot cas, segurament no hi hauria d'haver, vaja, tants problemes, ni tants entrebancs, ni tantes vicissituds, ni tantes demandes com van patir doncs, aquestes 8 dones fa 50 anys. Per mi va ser un fet, què es diu, insòlit? Per mi va ser això, eh? I se'ns va ocórrer a dues patumaires, senzillament dues patumaires, que sentíem amor per la Patum i havíem de saltar. Saltaven els homes, doncs per què no saltar les dones? Si sentíem el mateix. El cor ens bategava igualment, com els batega els homes quan fan la Patum. S'ha acabat.